Sant Cugat ha donat l'últim adéu a Sílvia Cervant amb una cerimònia multitudinària al monestir. Familiars, coneguts, personalitats del món del teatre i alumnes han recordat aquest dissabte la figura de l'actriu i directora de teatre santcugatenca i han destacat el compromís de Cervant per fer arribar l'essència del teatre als sectors més desafavorits. Deixa un llegat extraordinari des del punt de vista de la humanitat que desprenia per totes bandes, una humanitat amb la que tothom coincideix, que realment era desbordant, la relació amb la gent, l'afecte que hi depositava, però després sobretot també el seu compromís social, inqüestionable. Ella era una magnífica actriu, ho sabia també traspassar molt bé en els seus alumnes, per tant és una gran feina, perquè almenys ella ha deixat aquesta estela de persones que segurament estimen el teatre. Hi ha gent que ella ha tingut que estan a l'Institut del Teatre i que han tirat molt endavant. Aconseguir que a mi m'encantés el teatre i jo no volia anar-hi, a més, al principi. Els meus pares em van dir que m'hi apuntaven, jo no volia anar-hi. Vaig anar allà i vaig començar a estimar el teatre gràcies a ella i, no sé, sempre estava somrient. Va triar la part difícil del teatre, no? El teatre per la gent, el teatre amb els nois, el teatre amb les presons, el teatre amb col·lectivitats d'Amèrica Latina. Per mi això és el màxim valor. Tal i com Sílvia Cervant havia demanat, la cerimònia ha comptat amb la lectura d'uns versos que ella mateixa havia escrit i el recital d'un poema de Federico García Lorca. Despedida. Si muero, dejad el balcón abierto. El niño come naranjas. Desde mi balcón lo veo. El segador siega el trigo. Desde mi balcón lo siento. Si muero, dejad el balcón abierto.